va ser una física i química nascuda a Polònia, encara que es va nacionalitzar francesa. Va ser la pionera en el camp de la radioactivitat i la primera persona en rebre 2 premis Nobel en diferents especialitats. A més, fou la primera dona en ocupar un lloc de professora en la Universitat de París. Va néixer a Polònia l'any 1867, encara que el seu territori pertany a Rússia. Mai va perdre les seues arrels polaques. A les seues 2 filles es va ensenyar la llengua i el primer element que va descobrir li va posar com a nom Poloni. Es va criar en un ambient il·lustrat. Son pare era professor de física i matemàtiques i sa mare era pianista i cantant. De jove va partir cap a França, on va començar la seva formació com a química, al 1894, amb una investigació de les propietats magnètiques de diversos acers. Posteriorment es va casar amb el físic Pierre Curie. Va començar a fer estudis de doctorat sobre la radiació en general. Al 1903 va rebre el Premi Nobel de Conjuntament. Va crear anys després l'Institut de Radioactivitat i avui Institut Curie. Durant la Primera Guerra Mundial, els seus descobriments en radiologia foren claus per poder fer radiografies als ferits, així que va ajudar durant el període bèl·lic, quedant paralitzada parcialment la seva tasca investigadora. Finalitzada la guerra, es va dedicar a viatjar pel món mostrant els seus descobriments. En Estats Units va rebre 9 doctorats honoris causa. Malauradament, l'exposició a la radiació li va passar factura i va morir l'any 1934 a causa d'una anèmia aplàsica. Per què va ser una dona important en la història? No ens sentem parlar de física o de química sense la figura de Marie Curie. És tal volta la dona més influent de la història en el camp de les ciències, a més de ser la primera dona en rebre els Premis Nobel i ser professora d'universitat en una figura molt rellevant i van deixar de costat a la seva qualitat humana, la qual encara la fa més gran.